Que a l'escola francesa pública, quan parlaves català, t'apagaven els mestres. T'apagaven, t'ho prohibien. Era prohibit parlar català. Fins als anys 60, més o menys, quan algú tenies un tros de fusta o un objecte. Si senties algú a parlar català, li passava el trosset de fusta. I al final del dia, el mestre castigava aquest que tenia el tros de fusta. Per tant, això generava que calia parlar en francès. Una vegada havia marcat «J'ai une dent corquée», perquè volia dir que tenia una dent corcada, El mestre m'havia fet vermell, així, catalanada. I el meu pare ara me matarà. No, va riure el meu pare. França ha matat el català, sobretot desvaluant el català i transformant el català i entrant dins del cap de la gent i els hi fer pensar ells mateixos que el català era una llengua de pagès, una llengua de poc valor. Com es fa per aturar una transmissió familiar si no és des d'haver-te menjat al cap d'aquesta manera que la teua llengua és una llengua de segona? Sí, els meus avis, que han nascut als anys 40, més o menys, són els primers que han començat a pensar que el català era brut. Per això que hi ha una generació, que és la generació de mon pare, la gent que han nascut als anys 60, 70, que parla molt poc el català.